conseller, prengui la paraula i digui: ja sabeu què ha passat darrerament per tot el país dels jueus, començant per la Galilea, després que Joan havia predicat a la gent que es fessin batejar. Parlo de Jesús de Nazaret. Ja sabeu com Déu el consagrà, ungint-lo amb l'Espírit Sant i amb poder. Com passa per tot arreu fent el bé i donant la salut a tots els que estaven sota la dominació del diable, perquè Déu era amb ell. Nosaltres som testimonis de tot el que va fer en el país dels jueus i a Jerusalem. Després el mataren penjant-lo en un patíbul. Ara bé, Déu el ressuscità el tercer dia i concedí que s'aparegués no a tot el poble, sinó a uns testimonis que des d'abans Déu havia escollit, és a dir, a nosaltres, que hem menjat i hem viscut amb ell després que ell hagués ressuscitat entre els morts. Ell ens ordenà que prediquéssim al poble assegurant que ell és el que Déu va destinar. A ser jutge de vius i de morts, tots els profetes donen testimoni a favor seu, anunciant que tothom que creu en ell rep el perdó dels pecats gràcies al seu nom. Paraula de Déu. La enaltiu al Senyor, que és de bo. Perdura eternament el seu amor, que respongui la casa d'Israel. La perdura eternament el seu amor. Avui és el dia en què obre el Senyor. Alegrem-nos, alegrem-nos. La bondat i l'amor. Per totes les societats, l'experiència de la pandèmia ens ajuda
Aleluia, aleluia. Grazie al Signore. Donem gràcies al Signor Déu nostre. Cal fer-ho i és de justícia. I és realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Que sempre, Senyor, us doem que només que mai en aquest dia que Crist, la nostra Pasqua, està immolada. Perquè Crist és l'any imperitable que es borra el pecat del món. Ell tot morint destruïa la nostra mort i el ressuscitant ens ha tornat la vida. Per això, el rei de la gran joia de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra, tot el món exulta. I també els àngels i els arcàngels i tots els estols celestials canten l'himne de la vostra glòria tot dia. Que l'un d'aquestes ofrenes sempre hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cor i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell no oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa. I dient-se de gràcies al partir el donar els seus deixebles tot dia. Preneu i mengeu de tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment,
que en aquesta celebració de la solemnitat pasqual us beneixi Déu omnipotent i us guardi del pecat. Amén. Que ell, que us torna a la vida eterna i la resurrecció del seu fill unigènit, us doni també el premi de la immortalitat. Amén. Que tots vosaltres, que després dels dies de la passió del Senyor, celebreu el goig de la festa pasqual, arribeu plens de joia a la festa de les alegries eternes. Amén. I que us beneixi.